però jo crec que s'ha de veure, o s'ha de tenir més la lectura de veure-ho com una oportunitat. Tenim clar que hi ha un sistema i unes maneres de treballar i de viure que estan en crisi, que estan qüestionades, hi ha una oportunitat de canviar-les o de replantejar-les, doncs treballem perquè aquesta oportunitat es transformi i pugui executar-se d'una forma vàlida i a més, sòlida. Penso que hi ha gent que té por, i no de l'oportunitat, sinó de que hi hagi la gran oportunitat i de perdre el tren, no? Jo he viscut més d'un desencís i no vull que la gent que avui dia ha posat totes les cartes a la graella perquè per fer un canvi visqui un altre desencís com els que he viscut. Jo no vull que el visqui. Per tant, més que ningú vull que això surti bé. Que no cal avortar i no sé, creure que això s'acabarà abans d'hora, és a dir, no ens desil·lusionem abans que es tiri endavant, perquè tenim eines i hem vist... Perquè no vull que tinguem un altre desencís. Però hem vist en aquests darrers anys com la gent ha pogut i ha estat capaç de fer canviar els viratges de les institucions. Per tant, no ho menys tinguem ara que ho tenim a les portes.